Bé, un ple que ha vingut una setmana tard, d'acord entre la majoria de grups, degut al tema de l'1 d'octubre, que ja ha passat, i evidentment és un ple que potser alguns punts han quedat desfasats. De fet, la nostra moció ja l'hem retirada perquè pensàvem que quedava completament desfasada sobre el tema de l'1 d'octubre i sobre el que tenia que fer-se o no fer-se des del nostre Ajuntament. No obstant, el grup socialista sí que vol mantenir aquesta moció, que també és temps i per tant totalment desconfigurada. Per tant, esperar que després de l'1 d'octubre tot vagi a la normalitat i vagi força bé. També amb altre ordre de coses, en fi, el tema numèric, l'aprovació del compte general, que ja estava supervisat i avui s'ha ratificat. També el tema de les subvencions per ocupació, que certament arriba una mica tard, estem ja, i penso que ho deia molt acuradament un company al ple. Home, penso que s'haurien d'aprovar abans de l'estiu perquè, primer, que s'aprovin en temps i després que tinguin l'acceptació que esperem que tinguin perquè l'any passat van quedar pràcticament desaprofitades. També amb el tema de la delegació a base de Diputació de Tarragona, el tema dels impostos, de les quotes d'urbanització, també pensem que potser es podria fer per 2 anys, no fins l'any 2021, perquè realment en 4 anys poden passar realment moltes coses en molts aspectes i potser no ens tinguin que tirar enrere. Evidentment que ningú discuteix l'eficàcia del servei de recaptació de la Diputació de Tarragona, que a més té una oficina oberta aquí a Roda fa temps, i de la seva nivell professional que hi ha. També els temes urbanístics els hem aprovat, com també el tema del càmping, el càmping Platja Barà, que és l'únic català per aprovar en aquest aspecte, perquè tant el càmping Estel com també el càmping Arc de Barà ja ho havien fet, però a última hora ha arribat i benvingut sigui aquest tema ja per deixar-ho tot regulat. I també per acabar, els temes de les mocions ja l'he comentat, i també amb l'apartat de preguntes, de pregs i preguntes, hem insistit en el tema sobre els pregoners de Roda de Barà, quin criteri segueix, també sobre les festes, el tema de la borricada, que tantes crítiques s'aixeca si seguirà fent o seguirà fent, i també realment el tema del cost que costa les campanyes de festa major. També hem fet un repàs al món de la ràdio, també la programació que s'ha engegat pràcticament sense avisar, i també s'ha demanat que es faci una mica d'enllaç entre el poble de Zona Marítima, per part nostra, si s'ha fet algun projecte, i també el tema que ens preocupa és el tema del Museu del Cotxe Antic, aquest projecte que diuen que si està a la casa o no hi està. Instem al govern que el busqui i si no que es demani en qui es té que demanar. I torno a dir, que es pintin els passos de vianants d'una vegada. Gràcies.